No, en aquesta prova la veritat és que estem molt satisfetes perquè a diferència d'altres programes que els nens no ens van donar el feedback que esperàvem, en aquesta sí que ho vam rebre i a més teníem com molta confidence en el fet que encara per separat aconseguim destacar molt i és una cosa que totes sabem i ho vam aconseguir al màxim. East s'emporta 2 punts per 49 paletes. I've got a message 나 지금 심심해란 말이 왜 손이 바빠 Ja estem bastant acostumades perquè fora del programa no es treballa sempre amb el grup com a tal. O sigui, aquí estem totes, però si nosaltres volem fer una coreografia i potser ella treballa, ella estudia, col·laborem amb altres grups com Helium i en els que estan aquí. Llavors no va ser diferent, però va ser una mica difícil ja que com ens estàvem preparant pel programa era molt difícil coincidir amb els altres grups. Llavors algunes coreografies van sortir una mica en posicions i tal, una mica xof, perquè la gent no venia als assajos. Llavors creiem que pogués haver anat millor si poguéssim haver coincidit tots més. I també que com a tal això era un sorteig de centres. Llavors si no tenim un centre no se'ns veu. Llavors va ser una mica difícil acceptar la puntuació perquè nosaltres no vam escollir a qui fèiem. Llavors, si no estàvem al centre, no ens vèiem. Llavors, mig i mig. Però estem bastant bé amb la puntuació perquè, encara que estiguéssim atrás, donàvem tot com si estiguéssim a la primera fila perquè ens veiéssim a segon centre, el que sigui. Fèiem el que fos possible perquè se'ns vegi. Crec que com a grup sou molt compactes, vull dir que sempre com manteniu el nivell, no baixeu, però a vegades tampoc sento que sigueu com les millors de la prova. Les parelles sento que estaven una mica més descompensades. Però en general el que us dic, com a grup al final acabeu no baixant el nivell. En aquesta prova crec que tots anàvem una mica... O sigui, volíem tots destacar, però al cap i a la fi n'hi havia gent que tenia més centre que d'altres, però clar, no podien fer res. I, per exemple, a més d'un ball, vam tenir problemes a nivell posicions, perquè clar, la gent no venia a assajar. Es van fer potser a la majoria 2-3 assajos, persones només venien a un assaig, o sigui, sí que és cert que ens van comentar tema de posicions, però les posicions nosaltres no podíem fer res si aquella persona no se sabia les seves. O sigui que... Crec que tots junts teniu molta força, però en canvi crec que per separats flaquegeu una miqueta. Per això sí que, personalment, aquell comentari no em va sentar gens bé, però bueno. Sí, a mi tampoc em va agradar aquest comentari perquè jo tenia les posicions bé, però em vaig xocar amb una persona i doncs no vaig poder arribar al meu centre quan estaven al jurat. Llavors jo crec que no van poder veure bé la meva performance i no em vaig sentir gens bé. O sigui, no va ser culpa meva, sinó culpa de tots perquè no ens posaven d'acord en assajar. I alguns grups doncs posaven més de la seva part per assajar. En total hi ha 72 paletes per Helium Nation, que s'emporta 3 punts. Vam aconseguir la puntuació màxima dels nens, però no totes, i en aquelles que vam aconseguir menys va ser les que hi ha més errors de posicions que les altres. Això ho diem perquè el jurat ens va comentar, només a nosaltres, que teníem malament les posicions. I llavors... És el que deia Laura, que el que ens referim que les posicions només en aquesta prova no és culpa d'un grup només, sinó de tots els grups, perquè un ball amb 2 persones de cada grup és que no... Va ser difícil. Però amb l'ajuda dels nens, que és el que dèiem que van fer tot el possible per destacar i per agradar-los, o sigui que jo crec que
si no haguéssim tingut l'ajuda dels nens, aquesta prova... Amunt paletes! No. Hi ha molt de lila. Crec que és bastant evident. Aquí a lila ha agradat moltíssim. Jo crec que vam destacar pels nens, més que res per la presència que tenim. Com a grup es nota moltíssim la presència que tenim a l'escenari. Jo crec que és el punt positiu que tenim aquí dins per guanyar el tema de públic. Pues ha sigut complicat, la veritat, mirar de posar-nos d'acord tot per quedar, per ballar i tal. I sabem també que Ion en algunes parts ha fallat, o sigui, en el tema assajos i tal. Sabem que també no hem sigut com els més responsables en aquest àmbit, potser, o que han passat certes coses. Ho tenim en ment. Però crec que al final va sortir bé, i que ho hem gaudit i ja està. Al final això és del que es tracta també, i d'intentar treure-ho. Ja sabíem que no seria la nostra millor actuació, però igualment s'ha intentat. Totes les vostres actuacions m'han agradat. Sí que és veritat que n'hi ha algunes que s'haveu perdut i quan se perdeu i esteu actuant, que no se noti. Abans de la prova és com que estàvem molt emocionats perquè sabíem que potser era un dels moments en què ens podíem lluir més, i com que donar també el màxim a la pista i després que el jurat ens doni com aquesta resposta. Crec que ho heu donat tota la pista. Es notava tècnica, no es notava que estava ahí ballant, passar-ho bé i ja està. L'energia que transmetíeu quan ballàveu era impressionant i al final això és una de les coses més importants que tens que fer quan balles. Per mi, les guanyadores d'aquesta prova. És com molt gratificant i molt satisfactori, no? Que tu creus que has fet una cosa bé i que a sobre, doncs, com que per part de gent que sap, també com t'ho acabo de confirmar, doncs és molt gratificant. Tot i que la nostra puntuació ha sigut alta, igualment no s'ha valorat igual el fer el freestyle a un random que no saber-se la coreografia original, ja que era un random de 10 minuts de coreografies molt noves que no havíem tingut temps d'aprendre perquè estàvem assajant per al programa. En algunes parts, si no se sabíeu la coreografia, feu freestyle i això és molt intel·ligent perquè no te quedes parat i això suma punts per la meva perspectiva. Llavors, vam tractar d'improvisar una mica sobre el que teníem perquè va ser tot super improvisat. Ens va agradar moltíssim l'energia que teníem amb els companys i aquí perquè va ser super guai. Però és això, que vam tractar d'alguna manera sempre estar a dalt de l'escenari perquè se'n vegi, perquè com a tal puntuava. Llavors, no teníem el fort de saber-nos totes les coreografies, però ens vam tirar a l'escenari literalment, llavors ens ho vam passar bastant bé i estem molt contentes amb la puntuació, que com a tal està bastant bé en general. Sí. La veritat que fent el random ens hem sentit molt més còmodes. És un àmbit al que estem més acostumats i hem vingut a gaudir-ho i crec que s'ha notat i ha tingut un resultat molt bo, així que estem contentes. Teniu una energia que m'agrada molt. Dir-vos que vos ha vist. En esta vos ha vist i vos ha vist i vos ha vist. Al final el random és una activitat molt esporàdica i on, com no t'esperes el que ve, al final acabes traient el que realment ets i crec que nosaltres hem pogut traslladar al jurat l'energia positiva i el divertit que tenim del grup, sobretot la Siul, que és la que més ha ballat i ho ha patat, i el jurat ha valorat molt això, l'actitud positiva que teníem.